Per utilitzar correctament aquest tipus de dispositius, retirem la tapa protectora, deixant a la vista el broquet de l'inhalador. Subjectem l'inhalador en posició horitzontal, amb el broquet cap a la boca i el polsador cap amunt. A continuació, premem el polsador fins a sentir un clic i el deixem anar. Comprovarem que la finestra de control amb l'indicador de color ha canviat a verd. Això ens indica que l'inhalador està llest. Aspirem profundament, mantenint l'inhalador allunyat de la boca. Col·loquem el broquet entre els llavis ben premuts. Inspirem profundament mantenint la inspiració durant uns 8-10 segons. Retirem el dispositiu de la boca i aspirem lentament pel nas. Si la inhalació ha estat correcta, la finestra de control haurà canviat a color vermell. Si la finestra de control segueix de color verd, tornarem a inhalar amb força. Tapem el dispositiu. Finalment, ens esbandim la boca.